Hola, amics. Benvinguts una vegada més a Planeta Bicicleta. En este capítol vos convidem a viatjar en el temps. La bicicleta ens portarà, com per art de màgia, fins a l'època remota en què els musulmans habitaven aquestes terres. Les serres bètiques, àsperes i a vegades desolades, foren l'espai físic i vital dels moriscos valencians. Pobles i despoblats, sèquies, sénies i barrancs són el llegat més important que ens han deixat els nostres avantpassats. Recórrer les muntanyes sense pressa, amb el més humà dels ingenis inventats per a viatjar, ens ajudarà a conèixer en profunditat la història i la cultura que es conserven en les valls de Gallinera i d'Alcalà. Amb la bici connectarem amb l'entorn, els pobles i la gent i recorrerem unes muntanyes on la presència de l'islam encara es respira en l'aire. Així que pugeu a les bicicletes, uniu-vos a nosaltres i comencem a viatjar. Pego és el punt de partida de la nostra excursió. Pugem cap al cim de l'Almiserà per a continuar per la part alta de la Serra de la Foradada fins a la població d'Alcalà de la Jovada, on visitarem la nevera i el despoblat Morís de l'Atzuvieta. Passant per Margarida, arribem a la vall de Gallinera i passem la nit al poble de Benissibà en una magnífica casa rural. A l'endemà pugem de nou la serra per a tornar esta vegada per la vall d'Ebo i visitar la Cova del Rull. Després de passar pel barranc de l'Infern, arribem a Pego a poqueta nit. Començar esta ruta en la xicoteta localitat de Pego és un plaer per a nosaltres. Conserva un centre històric interessant i ben cuidat, malgrat el creixement que la població ha experimentat durant els darrers anys. Viure a Pego és un privilegi. Situada entre la Marjal i la muntanya, Pego és la porta d'entrada natural a les valls de la Gallinera i Alcalà. Es poden practicar nombrosos esports a l'aire lliure sense haver d'anar molt lluny. El centre excursionista de Pego realitza distintes activitats organitzades per a tots els que vulguin conèixer millor els voltants de la població. Jo pertany al centre excursionista de de Pego, en el qual realitzem, entre altres esports, l'escalar com a preferència, el barranquisme, el senderisme i la bicicleta de muntanya, incloent també l'alta muntanya. I convidem a la gent a que vingui així a gaudir d'estos esports, en contacte amb la naturalesa, en altra gent que disfruta de les mateixos esports que ells, i també el que vulgui quedar-se el cap de setmana o vulgui quedar-se 2 o 3 dies en un pont, disposem d'un refugi de muntanyeros. Deixem Pego arrere per un dels carrers medievals que van conformar el nucli històric i comencem l'ascensió pel camí del Calvari. Lluny es pot veure la vall de Pego, que constitueix una unitat física i humana ben clara al nord de la comarca de la Marina Alta, en el límit amb la província de València. És, com es pot observar, una gran depressió envoltada de muntanyes. La pujada és dura i cal superar un brusc desnivell en poc espai. Les muntanyes d'influència bètica tenen perfils joves i són més difícils d'escalar per estar tan a prop de la mar. Amb la cadència i el desenvolupament adequat, pujarem quasi sense adonar-nos-en. El nostre primer objectiu és arribar al cim de l'Almiserà. Esta muntanya indica l'inici de la serra cap a ponent. La visió des del cim, a 757 metres sobre el nivell de la mar, no pot ser millor, i són molts els que la visiten només per gaudir del paisatge. Per les seues característiques de lloc estratègic, té en les seues instal·lacions un repetidor de televisió i un servei de vigilància forestal. Des d'ací podem veure perfectament la vall d'Alcalà i de Gallinera, separades per la Serra de la Foradada, l'alineació de la qual va d'est a oest. El perfil és clar i està ben delimitat per les dues valls. Muralles de roca s'estenen sobre la llarga franja escarpada que s'aboca sobre la Gallinera. Per l'altra banda, els dies de bona visibilitat, es pot veure tot el litoral fins a Cullera. La situació privilegiada de Pego és evident amb aquestes imatges. Al fons, majestuós, el Montgó. Deixem el cim per a dirigir-nos cap a la vall d'Alcalà.
Ara la resta del camí és molt suau i podem anar més descansats amb poc esforç i marxes llargues. La vegetació d'esta zona és baixa i poc desenvolupada. Els constants incendis l'han reduïda a una estora de matoll espinós. Pocs pins queden drets i els que hi ha tenen la presència necessària per a trencar la monotonia d'un paisatge molt humanitzat. Crestejant per les llomes del Xap, ens apropem a la vall d'Alcalà, seguint sempre les parts altes de la serra. Ací podem veure perfectament el nostre camí. En esta ruta basten unes poques pedalades per eixir de la ciutat de Pego i endinsar-se en un paisatge aspre, molt diferent al de la costa. Això es deu a que és una zona que ha estat poblada des de molt antic i, per tant, ha estat sotmesa a moltes deforestacions. La vall d'Alcalà, que és en el lloc que estem en aquests moments, està separada de la vall de Gallinera per la serra de la Foradada. Esta vall, molt menudeta, està elevada a uns 700 metres d'altura i conserva en el seu interior un patrimoni arqueològic i arquitectònic molt interessant. Ens queda molt per descobrir en aquestes terres. El seu passat té gran protagonisme. El desenvolupament del turisme rural en la zona ha recuperat velles estàncies convertides avui en cases rurals. Arribem pedalejant suaument i per un camí còmode i poc transitat a l'encreuament amb l'estreta carretera que baixa a la vall de Gallinera. Per ella passarem altra vegada demà, quan ja de tornada anem cap a la vall d'Ebo i el barranc de l'Infern. Fa bon oratge i estem desitjant visitar l'antic despoblat morisc i la nevera de baix. Ens incorporem a la carretera en direcció cap a la vall d'Alcalà. Des d'esta carretera es veu la llargada silueta de la serra de la Foradada amb molta més nitidesa. Limita amb la vall d'Alcalà pel nord i amb la serra d'Alfaro pel sud. El nom de Foradada ve per una gran cavitat en forma d'arc que travessa la paret de roca en un dels seus vèrtexs. El cim del Tossal de la Creu arriba als 902 metres sobre el nivell de la mar. La Foradada és una muntanya amb encís i peculiaritat pròpia. És imprescindible conèixer esta muntanya a peu, ja que una preciosa senda la recorre des de la vall de Gallinera fins a la d'Alcalà. Una zona de descans junt el camí ens indica la desviació que hem de seguir. Les condicions de la pista forestal que ens durà a la nevera són roïnes, amb molta pedra salta, la qual cosa és també positiva perquè evita que els vehicles arriben fins al final i és també una manera natural d'evitar l'excessiva presència dels cotxes. La nevera de baix pren el nom per la situació que té, prop d'Alcalà de la Jovada. Allí s'acumulava la neu durant l'hivern i s'emmagatzemava per poder ser repartida a l'estiu. Les neveres són un dels testimonis més fascinants que es conserven de l'antiga explotació econòmica de les muntanyes valencianes. Les més de 300 que es conserven a la Comunitat Valenciana es fan pensar que efectivament ha hagut un canvi climàtic, perquè si no ens resulta difícil imaginar com en una nevera com esta es poguera magassenar el gel suficient per a poder subministrar gel durant tot l'any a les ciutats de Pego o d'Oliva. Potser avui en dia, en una època en què tots tenim frigorífics elèctrics i congeladors a casa, no ens n'adonem de la importància que tenia el gel. Disposar de gel suposava poder utilitzar-lo per a conservar els aliments, la carn o el peix, utilitzar-lo també per a fer preparats alimentaris en els que s'empleava el gel, com els gelats d'Alacant, per exemple, i per últim, la més important de les aplicacions, que era l'ús mèdic, per a poder baixar la febre als malalts. A València, el consum de neu es generalitza a partir del segle XVI, popularitzant-se en totes les classes socials, fins al punt de vendre's als carrers.